What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah, when you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh, what do you mean? Better make up your mind. What do you mean? You're so indecisive, what I'm saying. Trying to catch the beat, make up your heart. Don't know if you're happy or complaining. Don't want for us to win, where do I start? First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Wanna argue all day, making love all night. First you're up, then you're down, and in between. Oh, I really wanna know, what do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah, when you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh, what do you mean? Better make up your mind. What do you mean? You're overprotective when I'm leaving. Trying to compromise, but I can't win. You wanna make a point, but you keep preaching. You had me from the start, won't let this end. First you wanna go to the left, then you wanna turn right. Bona vesprada a tots, moltíssimes gràcies. En primer lloc, tinguem la sort de trobar-nos en la nostra companyia. Disculpeu que tinc un poc de constipat. El director del Museu d'Etnologia de la Diputació de València, Paco Tamarit, màxim representant en l'aspecte museístic de la província de València, i més una institució com és el Museu d'Etnologia. És una sort tindre-lo avui entre nosaltres, perquè li dona encara més valor al que avui, de manera breu, vull comentar-vos i presentar-vos. També, a continuació, li donaré la paraula a Aureli Domènech, que és un dels grans serveis que ens han ajudat, dels grans creadors que ens han ajudat a fer d'este museu de la Casa del Pou que siga algo molt, molt, molt nostre, que arreplegue sobretot el que ha sigut la història, el passat més recent de la Llosa de Ranes, i d'aquesta manera el que vulguem és que així tots ens puguem trobar. I sobretot, com podreu observar, avui n'hi ha diversos motius que ens han convocat així. Jo crec que tots de rellevància, i després, si de cas, li donaré la paraula a Aureli per a que ell pugui explicar millor encara, de manera més professional, el treball que hi ha així. En primer lloc, en la sala que tinguem ara mateixa de l'exposició itinerant, trobeu l'exposició del treball dels xiquets de primer, segon, tercer i quart del Col·legi Públic Crist del Miracle. Això per què? Perquè el que vulguem és que el museu siga una cosa viva, siga un espai del poble, de la gent del poble, i que millor que les generacions futures que puguen treballar, involucrar-se en el museu. A més, és que són els protagonistes. L'exposició és dels seus treballs, de com veuen el poble. Hem volgut sempre i vulguem que hi hagi una interacció entre la gent del poble i l'activitat del museu, que tots els llosers i lloseres senten aquest espai cultural com a propi, el fem propi, treballant, aportant idees, aportant tot allò que a lo millor en un moment donat vulguem que s'exposi. I d'esta manera, amb els tècnics de la Diputació, aquesta és una primera fase del treball que els alumnes del Col·legi Públic estan fent i que pugueu observar en els panels explicatius, que a més crec que han quedat amb molta dignitat, han quedat molt bé, però n'hi haurà una segona i tercera fase que se farà també en els xiquets de major edat, que també van a fer uns treballs, i una altra en els alumnes de l'institut, en principi del primer cicle. A més, avui, quan passeu a la tercera planta, aneu a trobar una maqueta de la que hem parlat,
en algun moment. La tercera planta parla del territori, hi ha un espai que parla del territori i què millor que tindre el nostre territori concentrat així, que el puguem veure aquest territori en una maqueta que ha sigut confeccionada a més per arquitectes del nostre poble, amb molt de gust i amb molt de treball, i que espero que vos agrade i estic segur que vos impactarà, com per almenys a mi ho ha fet. I després n'hi ha un altre element important que és la torre del segle XIX, una torre que s'ha recuperat i que fins als treballs de les escoles tallers i dels tallers d'ocupació pràcticament no havíem pogut observar en les seues característiques arquitectòniques i constructives, i que ara, a més de poder observar aquestes peculiaritats de la factura de l'obra, a més, n'hi ha uns espais expositius que també permeten conèixer millor el nostre poble. Entre altres coses, es parla de l'aigua, un element primordial en el desenvolupament que el nostre poble en l'agricultura ha tingut des dels temps més recents, i també tinguem en una de les plantes superiors un altre element que destacaria, que hem comptat amb la col·laboració de la Universitat d'Alacant, i així tinguem el seu... De València, perdó, el seu catedràtic, Gerardo, que ha fet una selecció de les plantes que puguem trobar en el nostre entorn, en el medi natural del terme municipal de la Llosa de Ranes, de manera que el que vinga així podrà trobar el seu municipi en els diferents elements, tant des de la natura com del paisatge, del territori. En definitiva, el que vulguem és millorar les possibilitats, la informació, la formació de tota la gent del poble en els elements que tinguem en el nostre museu. Un discurs museístic que Ferran, amb el seu treball de final de màster, va posar en valor, i jo simplement donar-vos les gràcies per estar ací. Crec que tinguem un museu al que li puguem donar molt de rendiment, molt de treball, però el que vull que quede sobretot molt clar és que aquest museu és el museu de tots, per a que tots puguem trobar-nos i sobretot puguem aportar idees, iniciatives que puguen millorar el coneixement de la nostra història, i sobretot comptant en aquells que avui han exposat, que són els xiquets. Així el que vulguem és que siga un referent per al poble, però que també ens agradaria, i estem en contacte amb la Diputació de València, amb el Museu d'Etnologia, per a que aquest museu entre dins de la xarxa de museus i tots els treballs que es puguen fer en aquest museu puguen compartir-se en altres, de la mateixa manera que altres treballs d'altres museus puguen compartir-se, de manera que així podrem tindre informació, podrem tindre més cultura, podrem conèixer-nos millors com a valencians i com a llosers i lloseres. Res més per la meva part, moltíssimes gràcies per haver vingut, i li dono la paraula a Aureli per a que ens expliqui millor el que s'ha treballat així. Moltíssimes gràcies. Bueno, a mí eso es de lo que menos m'agrada. És a dir, jo pagaria per no estar així perquè soc molt vergonyós per aquestes coses. Però el 50% meu, que és l'altre company meu, està de camí. Primer que res, que nosaltres si no haguem pogut fer res si Ferran, en aquest cas, no ens hagués donat un guió. Sense un guió de la seva part, nosaltres no podríem haver fet. Segon, que un ajuntament conserve tot el que ha conservat emmagatzemat tants anys, la veritat és que és molt important, perquè tot el que n'hi ha, tot prové dels fons de l'Ajuntament. És a dir, el que durant anys, aquesta llavor que es va fer en els 70 de crear un museu, s'ha conservat fins avui i xicotetes coses s'han incorporat. El gros de la col·lecció ja estava en el propi Ajuntament. I dir que primer vam veure, en març se va veure la primera fase, que farem que va ser les 2 plantes, i ara anem a veure la Torre del Pou. La Torre del Pou, diguem que l'espai és un espai molt reduït, ara podran veure que tindrem que pujar en grups, hi haurà que veure com s'articulem per pujar bé, i cada planta la intenta, realment la torre va dedicar tota a territori, aigua de la Llosa i la comarca. És a dir, la primera planta explica què és l'ús privat i l'ús públic de l'aigua,
i en especial a Casa del Pou, que ara quan pugem veuran que n'hi ha un xicotet pou, una recreació d'un pou, com n'hi ha elements que utilitzaven des de l'època romana, neolític, ibers, per a agafar aigua. La segona planta està més enfocada cara als més menuts, perquè és un joc. Expliquem com es rega el terme, és a dir, el terme l'aigua naix d'una font i aquesta font va, o d'un riu, com se va distribuint, com si fos un metro, i hem fet un joc enmig, com un pachingo, on tu tires unes boletes de guà i hi ha unes comportes i pots anar regant diferents camps. La tercera planta realment és per a veure-la des de l'altre museu, és a dir, hem intentat que un museu entre dins d'un altre. I llavors, aquesta planta la veurem sempre des de l'altre museu. És a dir, és elements que pertanyen a l'arxiu del museu que són contenidors d'aigua. Ahí sí que anem incorporant nous, és a dir, n'hi ha una brita, una cantimplora, perquè hem continuat, el ser humà continua almacenant aigua d'una altra manera, ja no gastem cànters, però gastem aigües, botelles de plàstic. I, diguem, la quarta planta és la que ens ha fet Gerardo Stubi, en companyia de Batiste Peris, que han estat arreplegant plantes durant uns mesos, plantes de la llosa, i que Cabanilles cita en el seu viatge que va fer per el regne. Entonces, en aquesta planta, això sí que serà que a poc anirà canviant més, perquè potser anem canviant les plantes, a mesura que canviem una planta ne fiquem una altra. I l'última, que ja per qüestions tècniques del taller no l'han pogut acabar, el dia de demà podrem, mitjançant uns metacrilats, xuar i veure com ha evolucionat el paisatge. És a dir, tot que mira cara a Xàtiva, en unes plaques de metacrilat anirem passant-les i anirem com va evolucionant el terme. Realment, avui és un dia molt bonic perquè s'inaugura tot el museu. Per nosaltres és un poc trist perquè també deixem de treballar així. És a dir, jo també vull donar les gràcies a l'Ajuntament perquè ha sigut de categoria. Hem treballat molt bé, hem discutit molt amb Gustavo, perquè, vamos, és dur, però no ha pogut amb nosaltres. Hem pogut amb nosaltres en ell, i la veritat, molt bé, perquè ens hem sentit com si fos a casa nostra. I això és molt important, perquè hem escoltat a molta gent per a fer el museu, s'ha tingut molt en compte les gravacions, tot, doncs realment ja és com si fos un més del poble. I jo només volia dir això, que al cap i a la fi, moltes gràcies a tots per sentir-nos un poquet de la llosa. Per res. Moltes gràcies, Aureli. També una de les coses que ens convocava avui és esta que tinc en les mans, que és el catàleg del museu. Este catàleg que podran tindre tots, la major part dels veïns, no, finalment el podran tindre tots. L'únic que caldrà fer és anar a l'Ajuntament i apuntar-se demanant que volen el catàleg. I l'Ajuntament ja li portarà a cada persona el catàleg que ha demanat. És un catàleg en el que s'ha replegat i se fa una explicació de tot el que ha sigut el museu. I una altra de les qüestions també importants és que volem donar un detall a aquelles persones que van col·laborar en... Sí, Maria. Ara va donar un DVD a les persones que han col·laborat en les pantalles que n'hi ha baix i que, bueno, pues si no vol no passa res, ja li ho donaré particularment i ja està. Gràcies per la col·laboració. A tot això, si Gustavo no haguera dit que tenia que vindre... No haguera vingut, ja ho sé jo també. Pues espere baix. Moltes gràcies. Pues és un detall en el que s'ha replegat allò que ha sigut la seva participació i col·laboració i que tots puguem veure en les pantalles que tinguem. Eliseo Terol. Eliseo. Que no estan arreglats.
Així de vostè. Moltíssimes gràcies. Antonio Bercher? No està? Vale. ¿Ves todo? No importa si está ahí o no. Es más fácil. Hilario Huerta, que está así. Bueno, pero está así. La pilla ahorita. Rosa Ramón, no está. ¿Dónde está? Ah, No, pero esto es ella, es la tía Rosa, pero Ramón con... Pilar González. Emilia Schaffer. Rafa Bercher. Gràcies a tots, eh? Ya Pepica. Pepica. Pa' usted. Pa' usted, pa' usted. Vicent Martínez no sé si habrá venido también. No, Vicent Martínez. José Martín la ¿no? José Martín. La replega al Filipe. Victoriano Terol. Amparo Romero. Gustavo Aldán. Maruja. Ese que ja l'han de passar tots. Ja està, és de més benvingut. Però Pues bueno, perquè no puc vindre.